Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, al grup municipal de Convergència i Unió ens agradaria que la definició del nou model del Parc Zoològic de Barcelona deixi de ser una mesura de govern perquè algun dia es converteixi en una realitat. Fa 20 anys que sentim parlar d'un govern format pel Partit Socialista amb alcalde socialista d'un nou zoo. 20 anys. Si acaba amb el plantejament que fa el govern municipal, haurem tardat 34 anys a definir el nou model de zoo de Barcelona. Visca l'eficàcia i visca la prioritat dels socialistes i de l'alcalde de Barcelona pel zoo de Barcelona. Segona qüestió. Estem contents amb un aspecte. Aquest document que ens han presentat vostès consolida el parc zoològic a la Ciutadella. Durant molts anys els socialistes havien dubtat d'aquesta possibilitat. Amb aquesta mesura de govern es consolida. Demanaríem una cosa, que no es perdin hectàrees al parc de la Ciutadella. I si es perden hectàrees, que justifiquin per què es perden aquestes hectàrees. I que en tot cas no afecti el funcionament del nou zoològic. Tercera qüestió. Model. Fa 20 anys que el repetim des de Convergència i Unió. El model de zoològic per Barcelona és un model lligat a l'educació ambiental, lligat a la recerca i lligat a la protecció d'espècies en perill d'extinció i amb implicació de les universitats. Fa 20 anys que estem explicant aquest model. Per tant, el tenim, clar, concret. Quarta qüestió. Ens agradaria que el govern municipal ens definís quina és la col·lecció zoològica objectiu del 2014. En aquest document no hi figura. I aquest és el tema clau d'un zoològic. Quin és l'objectiu de col·lecció zoològica? Cinquena qüestió. Un pla de trasllat. S'han de fer moltes obres a la Ciutadella. I s'ha de fer molt manteniment a la Ciutadella. Ja ara. I en aquest sentit hi demanem al govern municipal prioritat per la Ciutadella. Primer la Ciutadella. Després el zoo marítim. Però primer la Ciutadella. I una última constatació. No estem d'acord amb el model de gestió que proposa el govern municipal. Nosaltres creiem un model de gestió mixta per aquest tema. I una gran incògnita. 210 milions d'euros. Com es financien? Ningú ens ho explica. El document no ho diu. Per tant, perquè no ens passi el que he dit al principi d'aquesta intervenció, ens agradaria que el govern municipal avui definís d'on surt aquest finançament. No sigui que d'aquí dos anys, perquè abans no ha acabat el mandat, el govern municipal es torni a presentar un altre pla de mesura, una altra mesura de govern en què es parli d'un nou futur de zoo i que segueixi sense concretar-se. Perquè no ens enganyem. Sense recursos econòmics no hi ha nou zoo. I en aquest document que vostès ens donen no hi ha el finançament d'aquests 210 milions d'euros. Per tant, perquè tingui credibilitat la proposta que fa aquest govern municipal, és absolutament necessari que vostès avui ens defineixin d'on sortiran els 210 milions d'euros. Si no, sincerament, no ens els creiem.